A l'IES Llucimarro de Xàtiva ampliem la nostra oferta educativa amb el nou curs d'especialització de desenvolupament de videojocs i realitat virtual, un curs amb una gran projecció professional i una àmplia demanda laboral. En aquest curs aprendràs nous llenguatges de programació i motors de videojocs com Unity o Blender, disseny gràfic 2D i 3D, programació en xarxa, realitat virtual, gestió, producció i publicació de videojocs. En acabar aquest curs podràs treballar com a programador de videojocs, dissenyador gràfic 2D i 3D, desenvolupador d'aplicacions de realitat virtual i augmentada o expert en intel·ligència artificial per a videojocs, un sector en plena expansió, amb molta demanda professional i molt ben remunerat. No et quedes fora, informa't al nostre centre o a la nostra web.